Els accidents domèstics són habituals a les nostres llars i encara més si convivim amb nens i nenes o persones grans. Tenir una farmaciola adequada ens permetrà fer front a qualsevol urgència mèdica amb rapidesa. Avui sabrem què ha de contenir la farmaciola perfecta. Comencem. Quantes vegades ens hem cremat, tallat o donat un cop sense voler? Aquesta situació pot ser força habitual a les llars de moltes famílies. Per això és important entendre que comptar amb una farmaciola de primers auxilis adequada no només ens ajudarà a posar remei als petits accidents, sinó que, a més, ens estalviarà mal de caps. Per saber quins materials ha de contenir la farmaciola de primers auxilis, avui ens trobem amb la farmacèutica Marisa Sánchez. Doncs bé, el recipient que contindrà els medicaments, una farmaciola, ha de ser de plàstic, poc pesat, lleuger, fàcil de transportar i alhora fàcil d'obrir. Els materials que ha de contenir una farmaciola són bàsicament tres. D'entrada, material de cura, doncs, per exemple, gases, tiretes, esparadraps, cotó fluix, algun antisèptic com aigua oxigenada, clorhexidina, iode. Després, segon punt, que hem de tenir en compte els accessoris per utilitzar tot això. Hem de tenir unes estisores, hem de tenir unes pinces, uns guants per evitar infeccions i, molt important, si hi ha nens a casa, un termòmetre. I ja com a tercer punt, i és en el que tots pensem en una farmaciola, són els medicaments, que hem de tenir sobretot analgèsics, antitèrmics, antisèptics, pomades per cops, pomades per les picades, per alguna cremada, també molt important, i algun antiàcid i antidiarreic en el cas de que hi hagi malalties com les gastroenteritis. Un cop ara ja tenim la farmaciola plena, el que hem de pensar és el lloc on el posarem. Ha de ser un lloc protegit de la llum, de la calor i de la humitat. I després hem de mirar que no hi hagi en cap moment medicaments caducats. En el cas de que trobem aquests medicaments caducats, molt important, retirar-los de la farmaciola i portar-los a llocs de recollida de residus d'aquest tipus de medicació. Mai a les escombraries, ja que poden provocar residus que serien molt tòxics pel medi ambient. Avui hem après que la farmaciola perfecta ha de contenir materials de cura, accessoris i medicaments, que l'hem d'ubicar en un lloc sec i protegit de la llum i la calor, i que els medicaments caducats s'han de portar a un punt de recollida. Això és tot i fins la propera! Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.